No me voy a calar de banyeres ni d'este gran teatre sense entrevistar a algun dels actors o actrius en este cas. En este cas estic en les donzelles i la princesa Elena, Teresa i... Alba, m'he enganyat, no passa res, m'he enganyat. Alba, Teresa i Paula, que sí. Alba és la princesa. Sí, bona vesprada, pues. Què tal estàs? Bé, molt bé, la veritat és que moltes ganes de que comenci tot. Esta setmana ja hem estat així fent tots els assajos en vestuari, tot el decorat, i moltes ganes de que arribi ja el divendres i dissabte i ja veureu tot al complet. Alba, parlem-nos del teu paper. El meu paper és la filla del rei i de la reina i sóc una de les set que estan elegides per a donar de sopar al drac. I finalment, després d'una elecció, pues, la desafortunada sóc jo. I pues, bueno, pues, la veritat és que és un paper que des de xicoteta sempre hem volgut molta gent i este any m'ha tocat a mi i pensava que mai arribaria, perquè clar, veus a tota la gent tan major que dius, mai m'arribaré a mi. Això com va, per sorteig? Fem un càsting i el vam fer en setembre i portem assajant des de gener i... Ja quan ho veus tot ja... Estàs assustat? Il·lusió. Molt. Nerviosa? Jo... Sí, la veritat és que ja començo a posar-me nerviosa, però... Però bé, amb moltíssimes ganes. Quin és el moment que esperes, el que dius, este serà el més xulo? O per lo menos quan ho has vist des de baix, el que més t'apetís fer? Sobretot quan ix el drac, ja, que ve per mi, que dius, ja, és que vaig a morir-me. I la impressió que fa el drac, perquè, bueno, és impressionant. Sí. És impressionant. Teresa i Paula. Vosaltres no m'enganyeu del nom, eh? Vosaltres no. Vosaltres sou donzelles? Sí. No. Sí, donzelles. Jo sóc Espigueta. Espigueta? De la família dels Llauraors. El diuen Espigueta? Sí, en la llegenda sí. I què tal? Què és el que vas a fer tu, Espigueta? Pues res, jo també sóc una de les set donzelles elegides, que jo em salve la segona perquè tinc els ulls verds, com la pell del drac. Entonces el salves per tindre els ulls verds. Correcte. Que bonic. Sí, la veritat que sí, és un moment que... emotiu. Paula, tu a qui representes, a veure? Jo sóc Solfeta, de la família dels músics, i jo... Solfeta? Sí, Solfeta. Tenim uns noms. I també en salve la última en la princesa, perquè cante millor que la princesa. Canta millor que tu? Sí. O sea que tu la veu desafines un poquití. Sí, és fenomenal. És que és... Quant de temps porteu assajant? Des de gener. El càsting... Va ser dia 30 de setembre, que ahir ja va ser quan es van donar compte de que ja érem donzelles, bueno, que ja la princesa, i en gener van començar els assajos totes les setmanes, i res, i ara, aquestes dues últimes setmanes, a tope així, i decorats, ajudant un muntó. És la primera volta que participeu? O altres havíeu fet altres papers? Moltes portem de benvenudes i així, i així de donzella és com una satisfacció per a nosaltres, perquè és com, estem esperant sempre que plegui aquest moment i per fi ja ha plegat. Altres quin paper havíeu fet? Jo era teixidora, i pues, del poble sempre, així tres vegades, i esta és la quarta, i ara pues, fer un paper principal és com... Més emoció. Tu quin paper feies antes? Sí, dos vegades en els llauradors, de llauraura, i pues, per això volia ser Espigueta, perquè sempre que he eixit de llauraura, jo vaig dir, pues jo, de la meva família, com sempre. Tu portes molts més anys, ella és dos o tres. I... No, jo també porté dos, i així de fornera, però ell de solfeta, perquè està sempre clavada en el món de la música, i volia així de solfeta per a veure com era canviar de família. Bueno, pues no estigueu nervioses, perquè segur que ho feu superbé, i disfruteu-ho, i feu sobretot a la gent que està ací baix a disfrutar d'esta gran obra de teatre. Moltes gràcies. Gràcies. Passeu-ho molt bé. Moltes gràcies. Gràcies.